Fa molts anys, en una regió inexplorada del cosmos, va néixer una llegenda. La llegenda de Voltron, el defensor de l'univers. Un robot molt poderós, respectat pels bons, temut pels roïns. Gràcies a esta llegenda, la pau va regnar en el planeta Terra i en tota la galàxia durant molt de temps. Els planetes nobles del sistema solar i altres planetes de la galàxia es van unir i van constituir una aliança per a garantir l'harmonia universal. Però un dia, un guerrer pervers va atacar la galàxia. Una volta més, Voltron hagué d'entrar en acció. Esta és la història de les proeses dels exploradors espacials. Als quals l'Aliança va confiar el secret per a tornar a construir Voltron, el defensor de l'univers.